Les tendes, els comerços i les empreses volen que comprem. Intenten cridar-nos l'atenció. Necessiten fer negoci. Baixen el preu dels productes perquè siguen més atractius. Activen promocions, dies marcats com el Black Friday. I en alguns països existeixen períodes de rebaixes. Solen ser en juliol i en gener. Anem a practicar 20 frases útils que podràs utilitzar en les tendes. Escolta amb atenció i repeteix en veu alta. Cada frase 2 vegades. La setmana que ve comencen les rebaixes. La setmana que ve comencen les rebaixes. Estic esperant que arriben les rebaixes. Estic esperant que arriben les rebaixes. En període de rebaixes no tanquem a migdia. En període de rebaixes no tanquem a migdia. Tenim promocions molt bones. Tenim promocions molt bones. Els productes de nova temporada no estan rebaixats. Els productes de nova temporada no estan rebaixats. Bé, segueix així. No facis trampes. En veu alta, que se senta alt i clar. La roba per a la neu està tota al 50% de descompte. La roba per a la neu està tota al 50% de descompte. La segona unitat està al 50%. La segona unitat està al 50%. Els productes etiquetats tenen un 15% addicional. Els productes etiquetats tenen un 15% addicional. Ja no queden moltes talles. Ja no queden moltes talles. Ella sempre compra roba de temporada. Ella sempre compra roba de temporada.
Molt bé. Recorda tirar arrere el vídeo si necessites repetir més lentament. Repetir 3 o 4 vegades és millor que només una o dues. Segur que trobes alguna bona ocasió. Segur que trobes alguna bona ocasió. Si et fas soci, et descomptem un 20% en la primera compra. Si et fas soci, et descomptem un 20% en la primera compra. A vegades, les rebaixes no valen la pena. A vegades, les rebaixes no valen la pena. En esta tenda pugen els preus abans de les rebaixes. En esta tenda pugen els preus abans de les rebaixes. He trobat una ganga increïble. He trobat una ganga increïble. Ja en portes 15. Anem a per les últimes 5. Va, amb confiança. Dissabte anirem a un outlet molt gran. Dissabte anirem a un outlet molt gran. En rebaixes mai trobe talla. En rebaixes mai trobe talla. El primer dia de rebaixes és una bogeria. El primer dia de rebaixes és una bogeria. La roba interior no es pot tornar. La roba interior no es pot tornar. Preferisc pagar en efectiu que amb targeta. Preferisc pagar en efectiu que amb targeta. Ara, molt important. Vaig a llegir les 20 oracions seguides, sense pauses. Llegiré pràcticament a la meva velocitat habitual. Has de llegir amb mi, tots junts, en veu alta. Estic segur que te servirà. Vinga, sense por, respira i arranquem.
La setmana que ve comencen les rebaixes. Estic esperant que arriben les rebaixes. En període de rebaixes no tanquem a migdia. Tenim promocions molt bones. Els productes de nova temporada no estan rebaixats. La roba per a la neu està tota al 50% de descompte. La segona unitat està al 50%. Els productes etiquetats tenen un 15% addicional. Ja no queden moltes talles. Ella sempre compra roba de temporada. Segur que trobes alguna bona ocasió. Si et fas soci, et descontem un 20% en la primera compra. A vegades, les rebaixes no valen la pena. En esta tenda pugen els preus abans de les rebaixes. He trobat una ganga increïble. Dissabte anirem a un outlet molt gran. En rebaixes mai trobe talla. El primer dia de rebaixes és una bogeria. La roba interior no es pot tornar. Preferisc pagar en efectiu que amb targeta. Genial! Gran treball! Ací dalt et deixo un altre vídeo d'imitació. Cada sessió d'imitació és un pas cap a la confiança i la seguretat. Parla en valencià, no et talles.